Soc en Joan Grimalt, soc membre de l'Institut d'Estudis Catalans de la secció de Ciència i Tecnologia, professor d'investigació del Consell Superior d'Investigacions Científiques. Amb el tema de l'aeroport, el que jo trobo és que el que no hi ha hagut és un estudi de quines són les necessitats de Barcelona respecte al futur. I una altra cosa que hem de tenir present és que està ple de ciutats que tenen més d'un aeroport, 2, 3, 4 o 5. Per tant, el que no crec que faci falta és totes les necessitats posar-les justament al Prat, sinó que hi pot haver altres alternatives. Una d'elles, per exemple, podria ser utilitzar l'aeroport de Girona com a segon aeroport, això sí, fent una connexió per AVE entre l'aeroport de Girona i el centre de Barcelona. Això és una possibilitat, podríem veure'n d'altres, però el fet de que t'arribin des de fora, des de Madrid, i et diguin s'ha de fer això, donem aquest diners, però s'ha de fer d'aquesta manera, fins i tot jo diria que és un pèl insultant. O sigui, en pla de caricatura, a mi em recorda quan, no sé, a Àfrica, doncs, et posen una línia de tren que no és per favorir la comunicació de la gent d'Àfrica, sinó per traslladar els productes que interessen a la metròpoli des del país a fora. Vull dir, és que aquest model s'hauria de canviar. En resum, jo crec que si cal ampliar les necessitats de Barcelona, cal estudiar com fer-ho. I que certament l'alternativa d'ampliar-ho més en el Prat crec que seria l'última, sinó que hi ha possibilitats com altres que he dit i que això cal estudiar-ho i fer-ho bé.